Bona tarda, benvinguts un dia més aquí a La Furgo, avui en un espai, bueno, superxulo, i estic aquí amb el Vicent Fibla, que és el director del Centre d'Art Contemporani Nèdol. Bona tarda, Vicent. Hola, bona tarda. I estem aquí per parlar de, bueno, un cicle i en concret una acció del Nèdol Centre d'Art, que és aquest bus que tenim aquí darrere, no sé si es veus una mica petitet, que és el Far Libertas. Vicent, ens pots explicar com va sorgir aquesta idea? I és que és molt interessant el que fa aquest bust. I tant. La idea és que forma part d'un cicle, que es diu El que queda després, una sèrie d'accions, intervencions, a vegades durant un dia i a vegades durant un mes i mig, i un dels artistes, el Fernando Sánchez Castillo, vam estar treballant en diverses idees. Ell va venir de visita, va anar al Museu Nacional Arqueològic aquí a Tarragona i va descobrir la figura del negret, una cosa que aquí està bastant assimilada, integrada, però que li va sorprendre moltíssim aquesta idea de l'esclavitud perenne, no, diguem-li. Al mateix temps va trobar també el dit, del que queda de l'estàtua de César August, i va estar treballant la idea de dignificar la figura del negret, pensant com el negret podria deixar de ser esclau i en canvi servir com un far cap a la Mediterrània. Amb aquesta idea va estar treballant en l'escanejat que li van fer de la peça i va crear el cap del negret, que a més el que fa és emetre un poema en codi morse per les nits. Perquè parlem de que la figura del negret d'aquí de Tarragona és una figura molt petita, s'ha convertit, bueno, a escala de lo que era el dit d'August, que era una figura molt gran. Bueno, de fet, és pensar a dignificar-lo, no? Si el negret és un nen esclau que sempre està allà amb la idea d'aquesta lampadari, no?, que porta estar oferint alguna cosa, la manera de dignificar-lo era convertir-lo a la proporció de l'estàtua d'un emperador, de l'estàtua d'un César, no? Amb aquesta idea va extraure la proporció del dit i va estar treballant en quina seria la mida del negret si estigués fet en aquesta proporció, amb la qual resulta d'una figura d'uns 7 metres aproximadament i el cap és això que veiem aquí. I comentaves que aquest bust emet senyals de llum en codi morse i que són poemes de García Lorca. Per què aquests poemes? Tot és molt top aquí, el Lorca. Bé, clar, vull dir, de fet està parlant, hi ha una part del poema de Lorca i n'hi ha un altre que és el Grito hacia Roma, però que està dient i el mar de repente recordó tots els ahogados, no? Estem parlant de coses que estan passant ara mateix aquí davant i a les costes que hi ha més allà, no? Amb la qual està emetent aquest missatge que no sabem si algú el rep o no el rep, evidentment, i en cas de rebre'l serà capaç de decodificar morse, jo no ho seria, segurament, no? Però ella està emetent aquesta poesia i a més dins a l'espai hem creat també la maqueta, diguem-li, d'un negret a aquesta alçada. Hi ha un vídeo del que seria un render en cas de que estigués situat com a far, diguem-li, que és aquesta del Far Libertas, i hi ha uns pòstits on la gent apunta una sèrie de pensaments que es traduiran la setmana que ve en altres missatges que enviarà el cap. Som aquí a la Casa Canals de Tarragona, que és la seu del Centre d'Art Contemporani Mèdol, però és que el Mèdol no és només el Far Lumines i aquest cicle, són més coses. Què més podem veure ara? Ara la veritat és que hem tingut un mes de novembre molt, molt ocupat. La setmana passada inauguràvem el cap del negret de Fernando Sánchez Castillo, l'anterior aquesta acció i taller que va estar fent el Daniel Andújar amb els alumnes de l'Escola d'Art de Tarragona i que es veu a l'antic banc d'Espanya, són unes pancartes que hi ha una frase en llatí que també està parlant de, bueno, bàsicament el que diu és que sense art, la intel·ligència artificial no és res. És com una reflexió a partir de quines coses són necessàries. Aquesta setmana, el divendres, tenim la performance de Laia Struck, una altra de les activitats del cicle que queda després, que serà aquí a l'Església de la Pagesia, i el mateix divendres a les 7 inaugurem aquí l'exposició d'Escan, Retorn de l'Intangible, que també va sobre artistes de la Mediterrània. De fet, està comissariada per Gíser, que és Xavier de Luca, i es veurà a partir de divendres a les 7 de la tarda, que és quan s'inaugura, i es queda fins a passat Nadal. I Mèdol, em sembla que també teniu entre les mans un tema relacionat amb TikTok, que començarà d'aquí res la segona edició. Sí, tenim la segona convocatòria de TikTok, que surt avui mateix. Va funcionar molt bé l'any passat, o sigui, una convocatòria per a seleccionar artistes que treballaran a TikTok, al nostre TikTok. De fet, el que fem és donar-los la clau de l'espai, no? És com si l'espai expositiu, que està aquí, les golfes, que és l'espai principal, et donem la clau i tu pots entrar i sortir quan vulguis. Però no només això, és que el públic pot accedir a qualsevol hora, amb la qual l'artista seleccionada, que seran tres, si tot va bé, cadascuna resideix entre una setmana i 10 dies a l'espai de TikTok i allà està presentant una sèrie de treballs que estan creats també amb les constants de TikTok, és a dir, aquesta, la interacció, els comentaris de la gent, per tant, coses, diguem-li, que van evolucionant al llarg d'aquells 10 dies. I hem comentat, no?, doncs tenim aquí una escultura, d'aquí res tindreu una exposició fotogràfica, tema de TikTok, no sé quina importància és que a Tarragona tinguem un lloc on
no n'hi tingui cabuda, no?, tots aquests tipus d'arts contemporanis. Jo crec que és importantíssim, evidentment. De fet, era una antiga demanda, no?, que Tarragona es va quedar sense un centre d'arts contemporànies d'avui en dia, per dir-ho així. Formem part de la xarxa dels espais dels centres d'art territorials, diguem-li, són 8 en total, a Catalunya, i crec que és importantíssim tenir un espai així, tot i no tenir un espai físic, però, com sabeu, fem de la necessitat virtut, no?, i ocupem la planta de dalt de la Casa Canals, i això és mèdol, però també és mèdol allò que està passant al Portal de Sant Antoni, però també serà mèdol el que farem a l'església, la performance aquesta, el divendres. I hem fet coses a Tabacalera, l'any que ve hi ha previst una sèrie d'exposicions i activitats que passen en diversos espais, i això crec que és una cosa important, veure com compaginar els espais propis, en espais en col·laboració, activitats que també són en col·laboració, coses que pensem en espais singulars, crec que és una cosa bàsica per a una ciutat com Tarragona. Doncs ja ho sabeu, podeu venir aquí a Mèdol sempre hi haurà exposicions. Ara mateix tenim aquí el bus al passeig de Sant Antoni. Moltes gràcies al Vicent Fibla, que és el director de Mèdol. I res, molt bona tarda i ens veiem a la propera furgó. Adeu!